Hola, nosaltres, des de que estem confinats i no podem eixir, el que solem fer és llegir en família. I Pau i jo estem llegint un llibre que ens serveix per a reflexionar sobre la situació que estem vivint. Volíem llegir-nos el diari d'Anna Frank perquè aquest estiu vam visitar la seva casa i pensàvem que estava bé conèixer la història, però com no el teníem a casa, vam trobar en la biblioteca que tenim dalt, Sin Destino, i que parla d'un jove adolescent que passa per diversos camps de concentració en la Segona Guerra Mundial. Està bé perquè ens ajuda a reflexionar sobre el nostre tancament, que no podem eixir de casa, però estem envoltats de comoditats i estem bé, no? Estem bé en casa, no ens falta menjar. El llibre molt xulo. El llibre és xulo, no? De moment el que ens han llegit. I això està servint-nos per a portar millor el tancament d'estos dies en casa. Vos recomane.